Catalunya. de dir, en uh, uh, fi, té, té certa gràcia que Albert Rivera, que forma part d'un partit que aquí a Catalunya neix sobretot uh, amb una clau uh, d'anar en contra de la inversió lingüística... Del nacionalisme, sí. Uh, i de la inversió lingüística. Sí, senyor, sí, veritat. No, eh? Vostès, vostès per, esmenen es no es la totalitat no, no, per, de la inversió no lingüística. Però no només. Sigui justament quan té l'oportunitat de parlar... El...